Per tal d'accedir a la plataforma de portafolis de la UVic, només cal anar a la pàgina portafolis.uvic.cat. Un cop a dins, ens registrem amb les credencials del campus virtual. El primer que farem serà configurar l'idioma i per crear la primera pàgina fem clic al botó Crea. D'aquesta forma accedim a l'apartat de portafolis. Veiem que hi ha dues pàgines predeterminades, les quals no hem de tocar, i per seguir creant la nostra pàgina, un altre cop clic al botó Crea. Seleccionem pàgina i ara la configurarem. En primer lloc amb el nom, la descripció i, si volem, també podem configurar apartats de la configuració avançada. Finalment, podem afegir una aparença, que serà una imatge de fons per la nostra pàgina. Un cop haguem configurat tot, fem clic a Adesa. Un cop creada, estem a l'apartat d'edició. Ho sabem perquè veiem aquestes icones a la dreta. Si volem veure la visualització final, simplement fem clic a la icona de la pantalla i veurem com ho veuran la resta dels usuaris. A més del títol, el nom del creador i el contingut de la pàgina, que ara mateix és buida, a sota de tot també tenim l'apartat de comentaris. Aquest apartat ens servirà per interactuar amb el professorat i altres usuaris de Mahara per fer comentaris sobre la pàgina en qüestió. Tots els comentaris queden fixats a la part inferior. Podem veure aquesta i altres pàgines creades al botó de dalt a la dreta de menú principal, accedint al menú de portafolis, i aquí veurem com apareix la nostra pàgina.